diputat, el grup parlamentari socialista. Gràcies, presidenta. Per anunciar-los que el nostre grup parlamentari donarà suport a la proposta de resolució que ha presentat Iniciativa per Catalunya amb l'esmena que han transaccionat els dos grups parlamentaris d'Iniciativa per Catalunya i Convergència i Unió, perquè considerem que recull, sobretot l'esmena, la posició del nostre grup parlamentari pel que fa a la ubicació d'un circuit internacional de kàrting al nostre país, a Catalunya. Som conscients, almenys el nostre grup ho és, de la importància que té pel nostre país poder acollir instal·lacions esportives de primer nivell que puguin acollir proves esportives tant a nivell nacional i mundial com succeeix amb el circuit de velocitat de Montmeló. Dit això, també som conscients que aquest tipus d'instal·lacions necessiten d'un ampli consens social i territorial, un cop avaluats els impactes ambientals que puguin permetre la ubicació d'una instal·lació d'aquestes característiques que en aquests moments no es produeix. En paral·lel, i s'ha dit ja, vivim un moment de crisi econòmica, cosa que ens ha de fer tenir en compte que hem de decidir molt bé i, per tant, prioritzar les inversions que fa el govern de la Generalitat a nivell esportiu. A tots nivells, però també a nivell esportiu. Tampoc no podem obviar que la inversió privada en aquests moments també és complicada i, per tant, la necessària col·laboració entre governs i la iniciativa privada que requereix una instal·lació d'aquestes característiques no es troba en aquests moments en el seu moment més òptim. Entenem, per tant, que cal assolir un major consens territorial i social a l'hora que s'han de trobar els instruments de finançament més adients en el moment en el que ens trobem. I en aquest sentit considerem que el projecte d'instal·lació d'un circuit internacional de kàrting a Catalunya que necessita un projecte o necessita més treball i preparació, tot i que estem plenament d'acord que el nostre país aculli una instal·lació esportiva d'aquestes característiques. Gràcies, presidenta. Gràcies, senyor diputat.